Ei, nois, aquí un vídeo de Clash of Clans i en el dia d'avui anem a fer farming i direu, per què vols fer farming? Doncs per aconseguir l'Ajuntament nivell 6, que com podeu veure, totes les defenses i tota l'aldea està al màxim. Però bueno, tot menys això, menys millorant-nos l'hechizo de los rayos, que ho farem en acabar el vídeo, en el final del vídeo. I ara anem a atacar amb 63 bàrbars, 6 trencamurs i 12 gegants. I també pot ser alguns us estareu preguntant, què és el farming? Doncs consisteix a atacar a l'aldea contrària i intentar robar-li el màxim de recursos possibles. Sense que ens importi perdre copes. Aquest atac el farem amb bàrbars, només amb bàrbars, i el pròxim atac el farem amb gegants, trencamurs, duendes i bàrbars. I ara anem a atacar. 111, però és prou difícil, un ajuntament nivell 6 al màxim. Millor no. No, 22.000 d'or i 40.000 d'elixir. Millor no, anem a buscar algun que tingui més. Aquest tampoc. Tampoc. Sí, per fi en surt un, I a més té els magatzems fora, que serà fàcil aquest. Castell del Clan no fa molta falta treure'l perquè, com veieu, té els magatzems fora i el Castell del Clan el té a l'altra punta. I anem a intentar agafar-li tot el que té. Primer vaig a posar uns quants gegants. Vale, perfecte, té una senadora, no ens farà gens de mal. I ara barbes per aquí. Més gegants. Ai, que m'he oblidat de posar gegants. Jo crec que amb això ja basta. Però vaig a posar més barbes. Uns pocs més barbes per aquí. Aquí també, que robin això. Aquí també per aquí. Més gegants encara. A veure, un gegant més i... Vinga. Vale, ara anem a posar aquí uns quants gegants més i anem a intentar-li robar l'elixir que té per aquí. Vaig a posar els bàrbars per aquí. I per aquí també. Uns quants per aquí. Vinga, bàrbars. Jo crec que aquest magatzem d'aquí li ho robam. Vinga, bàrbars, podeu! Mireu el magatzem d'or, el comptador d'or, com ha pujat, Amb un atac més d'aquest estil ja ho tenim quasi fet. Vinga, bàrbars, agafeu un poc més d'or, Només es queda aquesta mina que és on té uns 5.000, perquè crec que l'Ajuntament també té 1.000. I ens ha anat prou bé l'atac. Hem perdut copes, però no ens importen les copes, ens importen els recursos. I també el bo és que no ens hem gastat ningú hechizo, o sigui que no ens hem de gastar 15.000 d'elixir. I mireu quant de tenim. Ja tenim 637.000. Uns 120.000 més i ja està. És un altre atac més o menys. Un atac que tingui prou recursos ho farem. I vaig a gastar més gemes. 5 gemes per aquí 4. Es veu que
ens hem passat de tropes. Doncs vaig llevar aquí uns quants bàrbars i uns quants duendes, ja està. Perfecte. A veure com ens ha sortit l'exèrcit. 12 gegants, 10 trencamurs! Per això! Bueno, doncs atacarem amb molt trencamurs. No tindrem ninguna complicació en obrir compartiments. Mira, hem de veure el costat positiu de les coses. No massa per recursos. Tampoc. Aquesta sí. Oh, mare meva. I en aquesta jo crec que si hi ha castell d'Esclan, jo em gastaria el nostre castell d'Esclan per intentar matar-lo. Anem a veure si té. No té! Oh, que bé, que bé, que bé. Amb aquest atac ja estem més que contents. Vale, i ara poso els duendes aquí que arrasin tot això. I uns quants bàrbars. I el castell d'Esclan per aquí també. Vinga, tot per aquí. Trencamurs també per aquí. Més duendes per aquí. Oh, ja tenim! Ja podem posar l'ajuntament. Bé. Bàrbars, entreu. Vinga, bàrbars, entreu. Ajudeu a els gegants un poc. Almenys, si li fem una estrella... Oh, si li fem una estrella, mare meva. Veure els trencamurs per aquí que obrin el compartiment. I un barberet! Barberet, tu pots! Aquesta xista no passa res, perquè ja li hem fet una estrella. Bé, ja tenim l'ajuntament i a més guanyem copes. Però l'ajuntament no, mala sort, ja per aquesta torre de mags. I la torre de mags també mataran els mags del castell d'Esclan, però no passa res. Ja tenim l'objectiu aconseguit. Ja tenim l'ajuntament a nivell 6. Ara anem a posar-la a millorar d'una vegada, per fi. I l'ajuntament nivell 6 ja està, millorant. Anem a posar l'hechizo de rayos i ja tenim l'ajuntament a nivell 5. A nivell 5 millorant a nivell 6. Són 4 dies. No és que sigui molt, perquè en els nivells més alts un ajuntament a millorar-se tarda uns 20 dies, uns 12 dies. I bé, per fi tenim l'ajuntament nivell 6. Repte aconseguit. I fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat, que li doneu a like i fins una altra. Adeu!